El treball a distància i el teletreball són obligatoris per totes aquelles empreses que puguin fer-ho. Això ja està en el marc d'una resolució de salut. El diumenge ens vam trobar amb les patronals i sindicats, el govern, i vam valorar que no hi havia hagut la reducció de mobilitat que esperàvem entorn de la resolució de salut, i el que vam voler fer és reforçar-ho des de l'àmbit del diàleg social, i ahir a la nit vam tancar un nou acord reforçant aquesta obligatorietat i situant un aspecte que fins ara no el teníem situat, que és que les empreses que tinguin llocs de treball que no poden fer teletreball per la lògica del lloc de treball o perquè no disposen dels mitjans, hagin de fer un certificat conforme per als treballadors conforme no poden fer teletreball. És obligatori, ja és obligatori perquè ja està en una resolució de salut la setmana passada, però nosaltres el que volem és reforçar-ho encara més i estem analitzant si hem de reforçar-ho més enllà d'aquesta resolució. Sí, sí, pot haver-hi sanció de la mateixa manera que pot ser sancionable un bar o un restaurant que obri o que tingui servei a domicili més enllà de les 10.